Els joves maulets han volgut expressar avui la seva repulsa per les corregudes de bous a Palma. Consideren que la ciutat no té una tradició taurina i que no té sentit fer-se. Per aquest motiu han tret al carrer pòsters on es podia llegir Palma no assassina, ciutat antitaurina. Anuncien una protesta davant les portes del Coliseu pel pròxim 24 de juliol. Amb un mocador blanc tenyit de color vermell s'ha simbolitzat el que consideren una tortura sense pietat per l'animal. Els maulets han convocat diferents concentracions antitaurines que tindran lloc a la plaça de Toros els dies que hi hagi corregudes. A la primera d'elles s'espera l'assistència d'unes 300 persones. Allò que volen demanar és que Palma sigui declarada una ciutat antitaurina i com per exemple ho és Barcelona. Barris de segona que veuen passar el temps, platges asfaltades, formigó per tot arreu, grues i bastides, edificis gratacels que eclipsen el sol del migdia. Anem a la deriva, sembla que hem perdut el nord, hem venut el territori, com sempre el pitjor postor. Hem deixat que la cobdícia ens sepulte les arrels sota muntanyes de runa. S'obren les paraules, és moment d'entrar en joc, de sumar les nostres forces i aturar la destrucció. És l'hora d'eixir al carrer, d'alçar la veu contra el ciment que s'apodera del paisatge. Cases i més cases, centenars de camps de golf, centres comercials enormes, hotels i urbanitzacions, paradís de la rajola, pàtria d'especuladors, pirates de tratge i corbata. L'horta és devastada sense cap contemplació, mentre s'ompli les butxaques un polític qualsevol que no entén d'ideologies ni projectes de futur, que no té vergonya ni escrúpols. S'obren les paraules, és moment d'entrar en joc, de sumar les nostres forces i aturar la destrucció. És l'hora d'eixir al carrer, d'alçar la veu contra el ciment que s'apodera